Per respondre als grups parlamentaris, té la paraula de nou el molt honorable president de la Generalitat, el senyor Quintorra. Com vulgui, president. bon dia a tothom. Voldria començar recordant avui un dia especial, avui fa un any del 3 d'octubre, un dia que va demostrar que aquest país no se'l pot colpejar, que aquest país sempre estarà al costat de la democràcia i que aquest país, quan vol donar una resposta, la dona, la dona de forma consensuada, perquè eren milers de catalans els que aquell dia ens vam concentrar, Aquells dies, aquell dia vam aturar el país. I contra un nou exercici d'una manifestació democràtica exemplar, aquella nit no dàvem no crèdit al que escoltàvem per les nostres televisions. Perquè aquella nit arribava un discurs, el discurs del rei d'Espanya, que recordo, ja ho hem comentat diverses vegades, que recordo que encara no s'ha disculpat per un discurs que emparava la violència contra la qual justament el poble de Catalunya s'estava manifestant s'havia manifestat aquell de matí. I recordo les paraules també de resposta del president Puigdemont, aquell així no i penso que enguany encara haurien de dir així així encara menys. I començo doncs a respondre a cada un dels grups a to, a, a, i voldria fer un agraïment especialment a tots els grups. Penso que accepta i em perdonarà el, el portaveu del Partit Popular, eh? ja en parlarem de la seva intervenció, però sí que m'agradaria agrair a tots els grups, en canvi, un to dur quan ha calgut, però un to i unes propostes, en alguns casos, propositives, que, que els agraeixo a tots. Uh, I començaré doncs, responent a la senyora Arrimadas pel grup de Ciutadans. Vostè deia que efectivament hi ha una crisi social i institucional al país. I és. Hi ha un conflicte en aquest país. I és. I penso que justament aquest cap de setmana i el dilluns ha sigut la prova palpable d'aquest conflicte, d'aquest malestar. I és. I en les societats democràtiques avançades, els conflictes, els malestars de la societat, es resolen votant, és evident. I per tant, una vegada més, insistim en que aquest govern es continua estant al costat dels principis bàsics que el mouen, que és la democràcia, el dret a l'autodeterminació dels catalans i la llibertat d'expressió. Vostè també deia que no gaudim de eh, suports internacionals. Es deu referir als suports internacionals dels clubs d'estat, i té tota la raó, els clubs d'estat no estan manifestant-se al costat de eh, les aspiracions independentistes, però és que em sembla que tots coneixem el que significa la diplomàcia i tots coneixem el que significa doncs, pertany als clubs d'estat. Però jo que he hagut de passejar-me per Europa per anar a veure els nostres companys que viuen a l'exili, li puc assegurar que poques vegades com ara el cas dels catalans ha estat tan a sobre de la ciutadania europea. Poques vegades jo he sentit passejant-me pels carrers de Berlín, per exemple, que la gent, senzillament perquè portava un llaç groc, m'aturaven per recordar-me que el president Puigdemont estava a Alemanya. O com a Bèlgica, per exemple, som rebuts també amb tota cordialitat per la ciutadania. Com la primera ministra escocesa va estar al nostre costat i va acceptar la invitació a visitar el Palau de la Generalitat. Com el ministre president de Flandes també ha visitat Catalunya. I com tants i tants, l'alcalde de Perpinyà, sense anar més lluny, aquí li vaig agrair i, i realment celebro tot el suport de la Catalunya Nord al procés independentista català, un escalf que probablement ens retorna a aquells temps d'un altre exili, l'exili del 39, on també els catalans del nord doncs, van obrir les seves cases perquè nosaltres hi tinguéssim acollida. Més de 100 alcaldes, més de, 100 alcaldes de la Catalunya Nord de totes les ideologies, començant per la presidenta del Departament dels Pirineus, socialista, van donar suport a la llibertat dels presos polítics. Penso que pels socialistes de la Catalunya del Sud és una petita lliçó. Insisteix sempre vostè en el seu discurs en la divisió de Catalunya i en la necessitat de viure en pau. Jo ho faig al revés. Penso en la necessitat de viure en pau i en que Catalunya no està dividida. Jo penso que la, el debat polític, els hi dic amb tota sinceritat, és que el debat polític no fractura. És que la confrontació política no fractura. En aquest Parlament estem debatent i debatem a dur, dur i, i a fons políticament. El que fractura és que posin a la presidenta d'un Parlament que permet un debat a la presó. Això sí que fractura la societat catalana. El que fractura és que polítics demòcrates i honorables, senzillament per, obeir, per haver un mandat popular, senzillament perquè van fer honor a la ciutadania que els va votar, siguin avui a la presó. Un procés que els recordo va ser sempre, sempre escrupulosament democràtic. Totes les decisions que es van prendre l'octubre passat es van prendre en seu parlamentària totes van tenir l'aval d'aquesta cambra. I si aquesta cambra és la cambra on rau la sobirina del poble català, em sembla que això queda més que demostrat. I sap el que realment divideix la societat catalana? La societat catalana pot tenir un risc de divisió si efectivament si no som capaços de que la cohesió social continua sent l'esbertebrador del país i, sobretot, si els que no tenen les facilitats per poder-se'n sortir si aquelles baules més febles de la societat catalana no tenen les mateixes possibilitats, les mateixes polítiques d'igualtat que qualsevol altre ciutadà per poder tirar endavant. Aquí és on realment rau el risc de la fractura de la societat catalana, com la té tota qualsevol altre país, com la té la societat francesa o la té la societat americana. És en la bretxa que pot obrir-se entre els que se'n poden sortir i els que no se'n poden sortir, on les societats realment es fractura. I com que vostè ha fet una sèrie d'afirmacions sobre la marxa de l'economia catalana, a mi m'agradaria donar-los unes quantes dades que penso que situen també eh, dades extretes de la memòria econòmica de, de Catalunya presentada per les Cambres de Comerç i elaborada pel Banc de Santander que juraria que eh, diguem, no estan eh, afectades doncs, de cap mena de eh, viatge processista. I el titular és que l'economia catalana funciona. Funciona. Funciona molt bé. I la realitat és que això ho hem de dir una vegada i una altra per posar, per posar les coses al seu lloc. I no podem mirar les xifres, ni la realitat, ni les dades, a ulleres ideològiques que pretenguin subvertir les dades i els números. L'economia catalana manté un dinamisme elevat i continua creixent per sobre del 3%. Aquesta xifra podria arribar a ser una xifra, eh, diguem, d'una gran alegria si fos una xifra d'aquest trimestre o del trimestre passat, o de fa quatre trimestres, o de fa cinc trimestres, o de fa deu trimestres, però és que resulta que portem 19 trimestres consecutius de creixement interanual, 14 dels quals amb taxes superiors al 3%. És a dir, que durant tots aquests anys en el què el moviment independentisme s'ha fet fort, ha crescut, s'ha manifestat i s'ha manifestat decidit i determinat, l'economia catalana ha tingut un creixement com no l'ha tingut cap altra comunitat a l'estat espanyol, per parlar en aquests termes. Som el territori més exportador de l'estat espanyol. Portem set anys consecutius superant el nostre rècord exportador, amb creixements superiors a la mitjana de la Unió Europea i països de referència. Som la regió més atractiva per invertir al sud d'Europa, el 2018 i el 2019, igual que ho vam ser el 2016 i el 2017, si això ho digués jo, doncs segurament vostès m'ho podrien eh, desacreditar. Però és que això resulta que ho diu el Financial Times. I una última dada. La producció industrial segueix creixent per 12 mes consecutiu i creix més que el conjunt de l'Estat. Sobre l'atur. Setembre del 2018, dades que acabem de conèixer. Reducció de l'atur en un menys 5% interanual fins a les 380.344 persones aturades. Continuen sent moltes persones aturades, clar que sí, però és el primer descens en un mes de setembre des de l'any 2007. I destaca la construcció amb un menys 12,5%, la indústria amb un menys 9,3%, sectors amb menor temporalitat que el sector servei. I dirien, potser també ha sigut una casualitat, que aquest mes hagi baixat l'atur, potser és que fa 5 mesos potser ja no seria tanta casualitat, 10 mesos potser tampoc, 12, 14...